Bon dia a tothom. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, senyor director general de Política Lingüística del Govern de la Generalitat Valenciana, senyora subdirectora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, senyor Miquel Àngel Pradilla, tots vostès. Em plau inaugurar aquesta jornada. Vostès saben que jo de llengua no en tinc pas cap expertesa, però m'ha semblat que com a ecòleg hi ha alguna cosa que els podria dir, i no només el fet de que sovint es parla de l'ecosistema de la llengua. Jo més aviat penso que hauria de ser el glossosistema, però en fi, això són vostès que ho han d'esmentar. Jo crec que l'ecologia i la sociolingüística tenen un factor comú, potser més d'un, però vull referir-me a aquest, i és que gairebé tothom s'atreveix a parlar de medi ambient i d'ecologia, i gairebé tothom s'atreveix a parlar, segurament sense els coneixements adequats, de sociolingüística. De manera que em sembla molt bé que en aquestes jornades es facin aportacions des del coneixement d'aquesta sociolingüística, de com la societat utilitza la llengua o les llengües i en quines situacions es troben aquestes llengües en una societat que, especialment en els darrers anys, però jo diria que gairebé sempre, és molt canviant i és molt barrejada des de tots els punts de vista. Sobretot perquè d'aquesta manera, si les dades són objectives, si s'han obtingut a través d'estudis, d'enquestes, com Déu mana, els polítics, si volen, després podran, si volen, insisteixo, podran fer les polítiques sobre la llengua adients. Una altra cosa és que, com passa amb el medi ambient, molt sovint també les polítiques sobre el medi ambient no fan cas del que diuen els experts de medi ambient, però això és una altra cosa. Acabaré de seguit, perquè els que han de parlar són vostès i els altres que m'acompanyen a la taula, amb una consideració que em va sorprendre quan la vaig llegir. Forma part d'un article d'una sèrie de potser una vintena que estan a punt de sortir en un llibre que recull ponències i conferències que es van fer fa 2 anys amb motiu del tricentenari del 1614. I en aquest article es diu que just després de l'ensulciada el poble català es va refer amb tots els problemes que va tenir, però que eren molt beligerants respecte el comerç, respecte a la justícia, respecte a les noves administracions, respecte a com es feien les misses en una altra llengua que no era la pròpia, però que no eren beligerants en relació a la llengua. Diguem-ne que respecte a la llengua el poble era passiu, patia el fet de que els administradors, l'exèrcit, etc., parlava en una altra llengua i ells es veien obligats a parlar en una altra llengua, però que no reclamaven la llengua pròpia, com després, en el segle XX, i segurament abans també es va fer. Hi ha dues maneres d'entendre-ho, això, tal com jo ho veig, no? Per un cantó, doncs, que la situació era prou greu com perquè sortissin al carrer reclamant coses que ja sabien que eren impossibles, per un cantó, i per un altre, que els molestava, els empipava, i segurament a un nivell bastant més elevat que això, el fet de no poder comerciar, escoltar la missa, aprendre a l'escola amb la llengua pròpia, però que, senzillament, perquè formava part del seu tarannà, era part de la cultura, però que no reclamaven la llengua per la llengua, sinó que reclamaven l'ensenyament, el comerç, l'administració amb la seva llengua. Hi ha un lleuger matís aquí, però penso que valia la pena que ho esmentés, perquè no sempre tenim aquesta sensació, sembla com si sempre ens hem rebel·lat contra la imposició de la llengua aliena per la llengua mateixa, però la llengua és un instrument per fer moltes coses i és contra la manca o la substitució d'aquest instrument que el poble en aquell moment es rebel·lava o estava enutjat o sortia al carrer i es queixava. Bé, d'això, com he dit abans, vostès en saben molt més que jo, de manera que espero que aquesta jornada sigui molt profitosa, que s'entreguin molts ensenyaments i que
els facin públics perquè, com deia abans, els nostres governants els puguin fer servir per tirar endavant, esmenar, si cal, les polítiques corresponents que tenen a veure amb la llengua i amb els seus usos. Res més. Moltes gràcies, bona feina i endavant. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, deixeu-me donar-vos la benvinguda a les terceres jornades sobre la recerca sociolingüística en l'àmbit de la llengua catalana. Aquesta activitat acadèmica que desenvoluparem avui i demà aquí a l'Institut d'Estudis Catalans l'organitza la xarxa CRUSCAT. Com he sabut, aquest organisme de l'Institut d'Estudis Catalans té com a objectius prioritaris, d'una banda, l'anàlisi dels coneixements, els usos i les representacions de la llengua catalana, la dinamització interna de la massa crítica que treballa al voltant de la nostra disciplina, de la sociolingüística, i la projecció exterior, dit d'una altra manera, la internacionalització, no?, corporativa d'una tradició, la nostra, que, malgrat que pot lluir moltíssimes coses, roman encara quasi invisible en el context mundial. És un repte que tenim al davant. Deia que l'organitza la xarxa CRUSCAT, però amb la col·laboració de la Direcció General de Política Lingüística. Vull agrair a la Marta Xirinacs, en representació de l'Ester Franquesa, el suport que ens donen i la consideració que ens tenen tot sovint amb les activitats que fem. També en aquest capítol d'agraïments voldria destacar la tasca de Nacho Sorolla. Nacho és el tècnic de la xarxa, és la persona que d'alguna manera està treballant a fons tota la part logística, de manera que jo crec que és una persona fonamental en l'arribada a bon port sempre d'aquestes activitats de la xarxa. Tal com proposàvem les primeres jornades, que us recordo que es van fer al desembre de 2011, o al gener de 2011, aquesta reunió el que vol és, en definitiva, mirar de consolidar una estructura que ha deixat de prioritzar l'àmbit territorial. Abans treballàvem una mica per territorialitat i ara ens hem centrat sobretot cap a la potenciació de grups definits per l'àmbit d'interès temàtic. La xarxa CRUSCAT vol esdevenir un veritable aixopluc de la recerca sociolingüística sobre la llengua catalana, un aixopluc suprauniversitari i suprainstitucional, un aixopluc que potencie una imatge de conjunt que ens permeta avançar cap a la delimitació d'aquest àmbit del coneixement que, com sabeu, és profundament interdisciplinari. I en aquest sentit, en l'àmbit de la interdisciplinaritat, resulta un lloc comú entre els analistes la dificultat de trobar uns límits precisos en aquesta proposta, de vegades nebulosa, d'estudi de la interacció de la llengua, o si ho preferiu, de les llengües i de la societat. La tradició sociolingüística catalana ha apostat per una visió força integradora, de manera que incorpora, de vegades pot ser de manera acrítica, tot s'ha de dir, tot un conjunt heterogeni de treballs que arriben des de vèrtexs temàtics diversos. Això sí, el gros d'aquestes recerques formarien part d'aquella sociolingüística de la societat de què parlava Fassol, no? En un llibre que incorporava aquest sintagma en el títol. Les raons d'aquest biaix sociològic doncs han estat identificades moltes vegades, per tant no hi insistiré. Ben mirat, si agafeu el programa, us n'adonareu que una part molt important de la nòmina de projectes que es presentaran en aquestes jornades s'incardina justament en l'àmbit de la sociologia del llenguatge, una sociolingüística socialment orientada on la planificació lingüística, amb mirades des de la demolingüística, des de l'educació, del món educatiu, des de l'ensenyament, en definitiva, i té un protagonisme molt especial. Una sociolingüística, en definitiva, que vol donar resposta a un conjunt d'avatars que problematitzen el funcionament de la llengua catalana en el seu ecosistema, anava a dir ecosistema comunicatiu històric, però no sé com ho he de dir,
bé, en aquest ecosistema comunicatiu històric, no? Una sociolingüística que en tant que mostra un compromís per la recuperació d'una funcionalitat deficitària, una funcionalitat deficitària propiciada per una història politico-social adversa, bé, aquest compromís, en definitiva, incorpora un estigma científic, una presa de posició, aquest parti pris, no? I certament la neutralitat i l'asèpsia interpretativa que exigeix el mètode científic no és un tema trivial quan abordem una anàlisi valorativa de la nostra tradició. Més encara, quan resulta obvi que es tracta d'una disciplina força institucionalitzada, també ho hem de dir, això. Una disciplina que, en segons quins àmbits, depèn dels recursos de les administracions de torn, en una part de les, substancial de les recerques empíriques que acredita. Hi ha qui diu que estem parlant, fins i tot, segurament d'una manera hiperbòlica, d'una sociolingüística governamentalitzada. Bé, siga com siga, és important que mirem de redreçar aquest camí. Aquí tenim un espai important de millora, malgrat que ara mateix em costa d'imaginar una altra manera de fer entre els nostres investigadors, globalment parlant, que foragite, no? Aquest objectiu finalista, no necessàriament explícit, de subversió de l'estat quo en què es troba instal·lada la llengua catalana en el seu conjunt. D'altra banda, aquestes jornades ofereixen un marc sociolingüístic on també trau aquesta sociolingüística de la variació, aquella sociolingüística més lingüísticament orientada, no? Una sociolingüística que intersecciona amb els models lingüístics contemporanis que tenen la variació, que no menys tenen la variació, els més tradicionals, dialectologia, sociolingüística, però també les apostes, diguem-ne, de la lingüística moderna amb els treballs de corpus lingüístic. Continuem tenint un cert buit en l'àmbit de la pragmàtica, no? Dels enfocaments pragmàtics, segurament la voluntat d'autonomia disciplinària que han anat manifestat els darrers temps també hi té molt a veure. Per tant, veiem com en aquesta definició de l'objecte d'estudi la pragmàtica va fent el seu camí, tot i que a mi des d'un plantejament general m'agradaria que òbviament l'adequació sociopragmàtica tingués presència, una presència clara en la nostra disciplina. I acabo, i no vull estar-me'n de comentar la presència de representants de les institucions responsables de la política lingüística en els territoris catalanòfons de l'estat espanyol. Bé, tenim a la taula la senyora Marta Xirinacs, de la Direcció General de Política Lingüística de Catalunya, tenim el senyor Robert Trenzano, de la Direcció General de Política Lingüística i Multilingüisme, no? De la Generalitat Valenciana. De darrera hora han tingut, s'han excusat la seva absència, no? la Marta Fluixà, de les Illes, i que ens han enviat uns papers que llegirem, i també el senyor José Ignacio López Susín, de la Direcció General de Política Lingüística del Govern d'Aragó, que també ens ha enviat una nota perquè la llegim, si de cas en faré esment en acabar els que les persones que sí que han pogut tenir representació física a la taula. Bé, la conjuntura política sorgida de les eleccions autonòmiques de l'any 2011 va fer de Catalunya l'únic territori irredempt, no, en el marc, en una comunitat lingüística on la resta d'elits polítiques al poder autonòmic havia situat la llengua en un estadi d'involució preocupant. Les darreres conteses electorals autonòmiques han propiciat un canvi de rumb, jo voldria pensar que és esperançador. I vull pensar també que els nous responsables polítics se senten també concernits per la sort de la llengua més enllà del territori administratiu. Aquest territori general, jo en dic, com sabeu, en dic la catalanofonia, una denominació que està condemnada a no funcionar per la dificultat que té per ser pronunciada. Però bé, aquesta catalanofonia jo l'entenc com una comunitat no, que voldria comunicativament
vigorosa i ben trabada. Tant aprofito la vinentesa per agrair-los la visita i també la participació en aquesta presentació. M'agradaria que aquestes jornades constituïssin un fòrum de reflexió on no només es donen a conèixer els projectes, no només han de donar a conèixer els projectes, que per descomptat, també cal que ens coneguem les persones. Això per a mi és fonamental. Penseu que en aquesta dimensió de llengua mitjana en què ens movem nosaltres pren molt de sentit aquella definició que a mi sempre m'agrada de posar damunt la taula, que feien Boix i Vila de la nostra tradició sociolingüística com una tradició amb un cert aire de família. No? Una família, adoneu-vos-en, que cada vegada es va fent més gran, que cada vegada es va fent més gran. Tant fa molt de goig realment poder propiciar aquest aparador de la disciplina que certament l'hem de poder lluir allà on faça falta. Bé, una família, un cert aire de família, família cada vegada més gran, però també de família ben avinguda. De manera que més enllà de la discrepància intel·lectual hem de ser capaços de poder debatre aquí totes les qüestions que s'hi presentaran. Salut i molt bona feina. Bé, bon dia a tothom. En nom de la directora general i de la mateixa Direcció General de Política Lingüística, vull agrair al CRUSCAT de l'Institut d'Estudis Catalans que hagi comptat amb nosaltres en aquestes jornades, que cada vegada són, diguéssim, més completes. De fet, fa poc, menys d'un any, que el que en podríem dir l'espai català de la sociolingüística s'ha anat eixamplant i completant i ha tornat a tenir el suport institucional, que no vol dir que estigui la recerca governamentalitzada, però sinó que compta una altra vegada amb suport institucional de diferents governs dels territoris de parla catalana. Jo crec que per tots nosaltres doncs, això és una gran satisfacció poder tornar a col·laborar i anar recuperant aquest espai perdut. I, de fet, els que som avui aquí directament o a través, diguéssim, de les voluntats i els papers que després Miquel Àngel ens llegiràs, doncs ja hem anat les direccions generals, ja comencem a tenir un pòsit de relacions que en un temps molt breu ens hem trobat gairebé dia sí, dia també. És a dir, ja vam començar fa poc menys d'un any, el juliol del 2015, amb les terceres jornades de llengua i societat als territoris de parla catalana. Ja hi va haver un primer eixamplament, però darrerament, doncs, per marcar unes fites i que crec que també està bé que compartim entre tots plegats, ens hem anat trobant, ho dèiem fa poquet abans d'entrar amb Rubén Trenzano, de dir, el 29 d'abril vam ser a les Illes Balears convidats pel govern per celebrar el 30 aniversari de la seva llei de normalització lingüística. Ara fa molt poc, el 14 i 15 de maig, hem estat també totes les direccions generals a València, a l'esclat de la primavera educativa. I poso només aquesta paraula perquè ara no és el moment d'explicar-vos, però allò bullia. És a dir, que mai més ningú no s'atreveixi a posar fre, perquè després esclata. Bé, va ser molt interessant. I fa menys, és a dir, el 20 de maig, vam tornar a coincidir una altra vegada amb la que ha estat la primera reunió preparatòria del Tercer Congrés Internacional de la Llengua. Tot just ara començarem, diguéssim, a dibuixar doncs, un calendari i uns compromisos i una voluntat doncs, de tirar endavant aquest Tercer Congrés. I avui, doncs, novament, finals de maig, i tornem a ser aquí. Avui, doncs, tots plegats podrem seguir un conjunt de treballs que són també fruit de la nostra col·laboració i que
per segona vegada ens permetran tenir una visió de conjunt. La primera va ser el 2004, avui anirem veient també aquests treballs, diguéssim, amb la visió territorialitzades i territori per territori, a la situació en què es troben, de l'estat dels treballs de l'enquesta d'usos lingüístics als diferents territoris. I aquestes són dades objectives que ens permetran doncs, conèixer quin és el grau de coneixement de la llengua, els usos i les representacions en el conjunt dels 7 territoris que s'han dut a terme. Vaja, jo ho afirmo i n'estic convençuda, amb total llibertat i rigor, i de la mateixa manera ara estan, diguéssim, en fase d'anàlisi, unes més avançades que les altres. Com a Direcció General de Política Lingüística també vull expressar la nostra satisfacció tant per la participació en aquestes terceres jornades del CROSCAT, dels diferents treballs que estem duent a terme. Uns són aquests, els de les enquestes d'usos lingüístics, però també veureu avui que estem treballant en el món, aquí se'n parla com a paisatge lingüístic, podríem dir doncs, en el món socioeconòmic o és igual l'empresa i el comerç, amb el que són doncs, l'Ofercat o l'estudi de marques, líder, el nou sistema d'indicadors lingüístics que ens hem anat plantejant i d'altres que de manera, diguéssim, indirecta també formen part de l'activitat que hem estat duent a terme en aquests darrers mesos, com és el treball de la doctora Eva Pons, l'estudi sobre l'oficialitat lingüística i l'anàlisi de diferents casos que s'emmarquen els treballs que vam dur a terme amb un grup d'experts per reflexionar sobre aquestes qüestions en un nou marc legal o en un futur estat. Bé, deia que volia expressar la satisfacció tant d'una banda per aquests treballs en què, de participació directa, però també per aquest treball conjunt que ens és tan necessari, com deia abans el president de l'Institut, la part política en pot fer cas o no. Per nosaltres és una eina indispensable. Després ens en sortim com ens en sortim. Podem fer el que es pot fer, però és una eina indispensable disposar de dades objectives, rigoroses, de l'anàlisi que en feu els experts amb tota llibertat i a vegades fins i tot de les recomanacions. Dic fins i tot, però amb una voluntat positiva. Bé, dit això, doncs, clar, no s'entendria si no, per exemple, no sé, per posar un petit cas, és a dir, des de la mateixa enquesta d'usos lingüístics de la població de Catalunya, encara avui ens diu que hi ha, no sé, unes 400.000 persones que no entenen el català a Catalunya i més d'un milió que no el saben parlar. Doncs l'acció del consorci en el que és la formació de català per adults continua sent una activitat totalment necessària, vinculada evidentment a la realitat, i aquesta realitat és com és, però també ens preocupa millorar aquestes ofertes, i d'aquí doncs que també hàgim abordat estudis sobre l'oferta de cursos de català. I en aquest sentit, avui o demà, no sé quin és el dia que correspon, veureu també que hem fet un primer pilotatge en el Camp de Tarragona, perquè és una de les zones doncs, també que la mateixa enquesta ens situa i crec que en una posició molt semblant a l'àrea metropolitana. I qui pugui treballar sense tenir dades objectives i rigoroses és difícil. Crec que són del tot necessàries i us vull agrair a tots els professionals el rigor, la dedicació i la feina que dueu a terme, sent conscient també de les dificultats que teniu
moltes vegades amb aquesta disciplina i moltes de les disciplines vinculades a l'entorn de les humanitats en què estem vivint un món on hi ha un enfocament excessivament mercantilista buscant una immediatesa i donant valor a allò que es tradueix econòmicament de manera immediata en un benefici i quedant una mica secs a vegades, no a vegades, massa sovint, en el que en realitat necessitem per ser, diguéssim, per treballar i per ser un país complet. Moltes gràcies. Rubén. Bé, doncs, bon dia. En primer lloc, en nom de la Generalitat Valenciana, he d'agrair la invitació a participar en aquestes terceres jornades. Moltes gràcies, Joan Domènech Ros, a l'Institut d'Estudis Catalans. Moltes gràcies, al Miquel Àngel Pradilla, de la xarxa Cruscat. Moltes gràcies, Marta Xirinacs, en representació de la Direcció General de la Generalitat de Catalunya. També una salutació ben cordial a les companyes i als companys, representants d'altres institucions i territoris que ens acompanyeu avui. He de manifestar que em sent molt honrat i satisfet d'estar avui ací en representació del govern valencià, una representació que es produeix per primera vegada després de tants anys de sequera i que era necessària i que espere que siga profitosa per a la resta de persones i institucions que col·laboren en la recerca i l'anàlisi de la situació sociolingüística del català en cadascun dels nostres territoris. El nou govern de la Generalitat Valenciana farà una aposta decidida per la normalització lingüística, per la dignificació i per l'augment de la presència del català en tots els àmbits d'ús. Iniciem un nou període polític amb uns objectius molt clars: assegurar els drets lingüístics de la ciutadania, tant els individuals com els col·lectius, impulsar i normalitzar l'ús del valencià en tots els àmbits, dissenyar un nou model educatiu basat en l'aprenentatge de les dues llengües oficials i de dues llengües estrangeres més considerades instrumentals per a les necessitats comunicatives del futur, implicar en aquest projecte la societat civil valenciana i, finalment, fer de la llengua una política social més que cohesione el nostre territori. Però no tenim cap dubte que aquest camí que hem iniciat no el recorrerem en solitari. Necessitem i volem poder anar de la mà de totes aquelles institucions i persones que ens troben en el nostre àmbit lingüístic. A més de rebre, tenim la voluntat d'aportar el nostre treball, els nostres estudis i la nostra il·lusió a tot allò que puga servir per al coneixement exhaustiu de la realitat de la situació social de la llengua que compartim. I és precisament per aquest esperit de compartir i aportar que estem presents en les jornades. Jo no vaig a parlar-vos massa amb detall ni concreció de les dades sociològiques dels darrers estudis i sobre l'enquesta sobre el coneixement i ús del valencià, que en aquests moments s'està acabant d'enllestir per a fer públics els resultats i que oportunament us farem arribar. En aquest menester participen en les jornades els tècnics de la Direcció General de la Generalitat Valenciana que han estat treballant directament i que us faran una aproximació a les línies generals de la metodologia i del treball tècnic. El que sí que vull transmetre-us és que tenim la ferma convicció d'aprofitar els estudis empírics sobre la situació social de la llengua perquè es convertisquen en els referents teòrics sobre els quals s'ha de basar el disseny de la política lingüística valenciana. Però, a més, pretenem posar a l'abast de totes i tots els resultats per a compartir-los i poder rebre les aportacions d'aquelles persones, grups socials i institucions que al llarg de tot el territori de l'àmbit lingüístic es preocupen i s'ocupen de la recerca i de l'anàlisi sociolingüística. Sabeu que al País Valencià realitzem estudis sociològics des de fa uns anys. És necessari trobar mecanismes i instruments de coordinació que ens permeten intercanviar coneixements i esforços i aprofundir en l'anàlisi sociolingüística dels nostres respectius territoris. La nostra presència en aquestes jornades està inspirada en aquest objectiu. Quan ens fixem en els detalls dels estudis, ens trobem amb dades i o situacions que en unes ocasions són similars, fins i tot iguals i diferents per a cada territori. Un
dels reptes és poder coordinar els esforços i la informació per a encertar en la planificació i en el disseny de la política lingüística més convenient per a cadascuna de les institucions i territoris sobre els quals actuem políticament. En el nostre cas, el País Valencià, s'ha realitzat una enquesta sobre el coneixement i ús social del valencià a finals de l'any 2015. Ara començarem a analitzar-la en detall i sectorialment perquè ens situa en la realitat i ens proporciona informació sobre els punts forts i els febles. El conseller d'Educació previsiblement presentarà aquesta enquesta en una o dues setmanes i, per tant, us farem arribar els resultats. En tot cas, en una primera aproximació, us puc dir que constatem la fortalesa de la societat valenciana per no abandonar l'ús de la llengua pròpia malgrat els més de 20 anys de manca de preocupació i de planificació lingüística en favor d'una major presència social. Durant aquesta època, més bé, s'ha programat una contraplanificació lingüística que intentava arraconar cada dia l'ús del valencià i situar-lo en la marginalitat social. Malgrat tot, ara una part important de la població de la zona valencianoparlant es manifesta capaç de parlar correctament i amb naturalitat en valencià. Tenim per davant una gran tasca, incorporar a la part restant. La gran majoria de la població més jove, de 35 anys, està perfectament capacitada per utilitzar el valencià. Augmenta, per tant, l'índex de joves que utilitza el valencià a tots els efectes en les xarxes socials. Existeix una demanda clara de la població que creu que el valencià hauria d'usar-se més. I finalment, en els àmbits de l'hostaleria, de l'oci i de les grans superfícies comercials, l'ús de la llengua disminueix i és habitual que els valencianoparlants canvien de llengua. Serà aquests sectors els que incardinaran bàsicament les estratègies de la campanya d'ús i promoció que iniciarà el govern valencià previsiblement a partir del mes d'octubre. A més, s'ha de tenir ben present que al País Valencià hi ha unes comarques que són castellanoparlants i que venen regulades per la normativa i que segueixen el procés d'incorporació a la normalització lingüística de manera més lenta. Amb aquesta breu pinzellada us he volgut manifestar que tenim per davant des del govern valencià una gran tasca. La situació social de la llengua necessita un gran impuls polític i social per aconseguir, com a mínim, una certa normalitat lingüística, que ja estem aconseguint, o almenys fent normal, els territoris que ara sí parlem un mateix idioma polític i per això teixim complicitats durant aquests últims mesos. A més d'incorporar tots els agents de normalització lingüística, hem d'aconseguir que les persones, que ja són majoria pel que fa al coneixement de la llengua, s'incorporen com a usuaris habituals. Sé que és una qüestió que segurament ens afecta a tots els territoris, però a nosaltres ens preocupa especialment i per això volem actuar el més ràpid possible i amb la major contundència que la realitat política i social ens permeta. Finalment, desitge que aquesta jornada i les que vindran en el futur ens donen l'impuls i la força necessàries perquè avancem en la consecució dels objectius que ens hem marcat per a una major presència social del català en els respectius àmbits d'actuació. Moltes gràcies i ens veiem a les quartes jornades. Bé, no cal que us digui que aquestes paraules em sonen a música celestial, davant del soroll que havíem tingut prèviament. Si m'ho permeteu, gràcies, Rubén. Si m'ho permeteu, llegiré les paraules que ens han enviat des de les Illes i des de l'Aragó. No? La Marta Fluixa Vidal, directora general de Política Lingüística del Govern de les Illes Balears, ens diu: benvolguts amics, malgrat que no us podré acompanyar físicament durant la realització d'aquestes intenses, necessàries i segur que profitoses terceres jornades, us vull fer arribar la meva més sincera felicitació per l'organització d'aquesta trobada, així com el meu agraïment per la convidada. Aprofito l'ocasió també per fer-vos arribar una salutació cordial i per encoratjar-vos a seguir fent feina en el camp de la sociolingüística des dels diferents racons que conformen el territori lingüístic català. Gràcies també a la xarxa Cruscat i per extensió a l'Institut d'Estudis Catalans pel seu mestratge i lideratge. Bona feina, cordialment, Marta Fluixà. I el senyor José Ignacio López Susín, director general de Política Lingüística del Govern d'Aragó, ens diu:
senyor director de la xarxa Coruscat, tal, diu, voldria excusar la meva assistència per raons d'agenda, m'hauria agradat compartir amb vosaltres les terceres jornades sobre la recerca sociolingüística en l'àmbit de la llengua catalana, no obstant això, us desitjo que siguin fructíferes per al nostre patrimoni lingüístic. Us faig arribar unes breus paraules sobre la situació lingüística a l'Aragó. Aragó és un país trilingüe, l'aragonès i el català, com diu l'actual legislació, són les seves llengües pròpies, originals i històriques. El castellà, sense ser-ho, és avui la llengua majoritària parlada a Aragó, enriquida per les restes lèxiques de l'aragonès, el qual ha anat substituint des del segle XV. L'aragonès va ser una llengua important, la primera europea de la qual es van traduir alguns clàssics grecs. Aragonès i català van conviure durant la mitjana sense conflictes, s'utilitzaven en les corts per la representació de cadascun dels regnes amb total naturalitat. El govern d'Aragó, en aquesta legislatura, ha volgut apostar per la dignificació, promoció i protecció de les llengües minoritàries, creant per primera vegada una Direcció General de Política Lingüística. La situació a Aragó en aquesta matèria, vostès ho saben, dista molt de la que es viu en els altres territoris de l'antiga corona avui representats aquí. Les nostres llengües pròpies no són oficials, ni podran ser-ho si no es produeix una reforma estatutària avui impensable. A més, no existeix un consens absolut sobre el tema entre les forces polítiques, sobretot, encara que no solament, en la denominació que ha de rebre una d'elles, el català. És conegut que en l'anterior legislatura es va privar a les nostres llengües dels seus noms històrics i científics. Per això, el primer repte que es plantejava per a la seva dignificació era recuperar-los. Afortunadament, això ja s'ha aconseguit. Ja podem dir que després de l'oportuna modificació legislativa, les llengües, el fet que es refereix al nostre Estatut d'Autonomia, són l'aragonès i el català de l'Aragó. Ara com ara ens centrem a configurar un marc normatiu que permeti complir l'indicat per l'Estatut, és a dir, promoure la protecció, recuperació, ensenyament, promoció i difusió del patrimoni lingüístic d'Aragó i afavorir a les zones d'utilització predominant l'ús de les llengües pròpies en les relacions dels ciutadans amb les administracions públiques aragoneses. Per tant, haurem de començar per recuperar algunes de les qüestions que van ser esborrades en l'etapa anterior, coses tan bàsiques com els premis literaris, els programes educatius, els currículums escolars, els seminaris de professors o l'edició de materials didàctics, però també amb l'empenta de noves iniciatives com ara la Comissió Assessora de Toponímia, la celebració de jornades tècniques, la incorporació de les llengües pròpies com a instrument vehicular en l'ensenyament, la creació de places de docents de l'àrea de llengua catalana dins les plantilles orgàniques dels centres, etc. El nostre català, el que es parla a les comarques orientals d'Aragó, està viu en les seves gens i és un important actiu cultural que comparteixen gairebé 100.000 aragonesos i que ha donat a la literatura en aquesta llengua escriptors de la importància del gran Jesús Moncada, l'home del riu, el llaute de l'Ebre, que com la llengua flueix i uneix a pobles diversos. Metàfora literària de la llengua com a pont i factor d'unió entre els pobles que avui es fa realitat aquí. Desitjo transmetre'ls la meva felicitació per aquestes jornades amb la seguretat que seran fructíferes per conèixer la situació de la llengua catalana als diferents territoris en els quals és llengua pròpia i aportar elements que seran molt útils pels qui treballen en la seva difusió i desenvolupament. Moltes gràcies. Bé, són les paraules, en definitiva, que ens hauria agradat poder sentir de viva veu, però que agraïm igualment. Només voldria remarcar aquesta nova dinàmica, que per a mi és absolutament necessària. Els que em coneixen saben que dins del marc sociolingüístic una reflexió dins del que jo considero una part substancial de la meva recerca és justament la comunitat lingüística. L'establiment peremptori de la comunitat lingüística diguem-ne com un repte que no podem defugir més i hem d'aprofitar per descomptat aquesta dinàmica sociopolítica favorable per intentar fer passes importants en aquest sentit. Moltes gràcies per la vostra assistència. Bé, d'entrada vull donar-li la benvinguda al senyor Henri Boyer, que ha tingut la diferència de traslladar-se aquí a Barcelona per explicar-nos coses a petició nostra. D'entrada vull dir-vos que sempre en aquestes jornades, que són les terceres, hem tingut el criteri de convidar una persona procedent d'alguna altra tradició sociolingüística. Recordeu que la primera va venir el senyor Enrique Monteagudo de la tradició gallega, les segones va venir Ignacio de Luna de la tradició basca, i aquesta vegada vam considerar interessant que vingués alguna persona que ens pogués parlar d'algun aspecte de, en aquest cas, de la tradició francesa o francòfona, com vulgueu.
A més, veureu que... Jo faré una presentació breu perquè la veritat és que hem dinamitat tots els tempos establerts, però vaja, sí que vull deixar dit algunes coses del nostre conferenciant. Bé, és una persona que ha tingut, diguem-ne, ha girat al voltant de Montpeller. Montpeller ha estat el lloc de la seva formació i la Universitat Paul Valéry, i ha estat el lloc on ha impartit docència i ha fet recerca. Però, a més, també ha tingut estades aquí a Catalunya, en aquest cas a Barcelona concretament, per diverses raons. En el seu moment va fer un lectorat de 3 anys, l'any 1973, a la Universitat Autònoma de Barcelona. Després, en la nota curricular que m'ha passat, també m'he donat que va fer de ja ho diré, d'agregat francès, no?, aquí a Barcelona, també des del Ministeri d'Afers Estrangers francesos. La seva tesi doctoral, i això també és important, des del punt de vista sociolingüístic, li va dirigir Robert Lafont. Per tant, diguem-ne, per ubicació i per direcció, els seus contactes també amb la tradició occitana són evidents. Bé, jo diria que estem davant d'una persona amb una trajectòria intel·lectual molt important, molt potent. És una persona que és especialista en el camp de la sociolingüística general i aplicada, amb treballs que han abordat l'anàlisi de les ideologies i de les representacions lingüístiques i, més concretament, de les identitats, no? de la producció d'identitats i, en el cas del nacionalisme lingüístic, també les situacions de contacte conflictual de llengües i també les polítiques lingüístiques. Per tant, és un treball sociolingüístic d'ampli espectre el que ha fressat. I té, a més, investigacions en el camp de la didàctica i de les llengües cultures, no? Amb el tema de la interculturalitat també molt present. Per tant, aquesta persona ens ha proveït d'una quantitat d'articles, de llibres importantíssima que no m'entretindré a detallar-vos, per descomptat. Però sí que vull traslladar-vos la idea d'un currículum brillant, d'unes aportacions importantíssimes. Jo estic més que convençut que avui ens dirà coses força interessants a propòsit del títol de la seva xerrada, El camp de la sociolingüística francòfona, alguns enfocaments i objectes a debat. Ell estava especialment inquiet pel fet que en el meu plantejament inicial jo li vaig demanar una mirada sobre la sociolingüística francesa i amb molt bon criteri ell diguem-ne que va atenuar una mica les meues perspectives i va demanar de poder centrar-se en un apartat que intentarà desenvolupar. Per tant, jo ja no tinc res més a dir. Enric, tens la paraula. Gràcies. Moltes gràcies i bon dia a tothom. Sí que és un reto hablar así. Bueno, que supongo que tengo menos que previsto, porque sí. Voy a intentar ir al grano, ¿no? Sí. ¿Mejor? Gracias. Sí que es un reto, porque realmente hablar de un área de sociolingüística como esta, que es menos grande que la de anglófona, pero que tienen sus actores, su diversidad, es bastante difícil. Y realmente, después de haber aceptado, tuve pánico porque... Bueno, y además, pánico porque realmente aquí no es un lugar cualquiera, ¿no?, en materia de sociolingüística. Yo he aprendido mucho de los catalanes, ¿no?, de todos los catalanes, sociolingüistas, empezando por Niñoles, Aracil, que he entrevistado varias horas. Niñoles, acabo de hacer una entrevista para una edición sobre el auto-odi, concretamente. O sea que realmente he aprendido mucho.
y entonces soy en este terreno. Creo que la sociolingüística occitana realmente sí existe, tiene que ver con la sociolingüística catalana. Bueno, a ver, voy a intentar hablar un poco de la francesa y francófona, porque a veces es difícil separar las dos, ¿no? Por razones obvias, ¿no? Unas consideraciones previas, pero rápidas. La sociolingüística francesa, como la francófona, sigue siendo, como lo ha sido durante los primeros tiempos de los años 60-70, ¿no? Abierta a la transdisciplinaridad, como con la sociología, la antropología, etc. Pero los actores, ahora, en los últimos 20 años, se han formado dentro de la ciencia del lenguaje. Y hoy día la sociolingüística es una especialidad universitaria bastante concurrida en francofonía, en Francia, pero también, por ejemplo, en Argelia. La Argelia francófona, que no lo dice, pero que lo es. Por ejemplo, los alumnos que vienen a Francia a hacer su tesis son francófonos argelianos, ¿no? Entonces, da lugar a un número importante de tesis de doctorado. En los 20 años hemos realmente hecho leer bastantes tesis de doctorado en sociolingüística. Esto hace que las temáticas tiendan a circunscribirse al propio campo. Ese es un efecto normal, ¿no? Pero con la perspectiva francófona me parece que se garantiza una cierta movilidad teórica y metodológica relativa pero real. Por ejemplo, puedo hacer referencia a Mónica Heller, que escribe tanto en inglés como en francés, pero que es una de las figuras importantes, ¿no?, de la literatura sociolingüística francófona. O Alexandra Geffa, que hablan de puentes entre, por ejemplo, la antropología lingüística norteamericana y la sociolingüística francófona. Y en concreto, Alexandra Geffa, haciendo un montaje, ¿no?, entre la sociolingüística del conflicto, la nuestra, ¿no?, de Montpellier y de los catalanes, y la noción de representación sociolingüística con la antropología norteamericana, hizo un estudio muy, muy, muy interesante de la situación de Córcega. Y concretamente la emergencia del concepto de lengua polinómica, que es un concepto creado por el maestro Marcellesi y que intenta cortar con la hegemonía en la época del concepto de diglosia para imponer un reconocimiento colectivo de la unidad en la diversidad. Entonces, esto es el problema es la meta del concepto de polinomia. Pero lo que es interesante es que Jaff, inmergida en Córcega, en escuelas, ha visto cómo este concepto realmente funcionaba en la realidad de la revitalización del corso, ¿no? Entonces, esto, por ejemplo, es un estudio muy interesante que muestra que la francofonía aporta un plus, ¿no?, añade cosas a lo que podríamos hacer así solos, ¿no? Concretamente con los americanos del norte y concretamente con la gente de Canadá y del Quebec, por supuesto, que es una suerte para nosotros tenerlos a nuestro lado, ¿no? Segunda advertencia. Tenemos una sociolingüista muy famosa, Françoise Gadet, una especie de gran figura tutelar de la sociolingüística lavoviana en Francia, una señora muy, muy interesante y que realmente ha aportado mucho, pero que no sé si por la pérdida de leadership de la sociolingüística
variacionista en Francia, por supuesto, ha diagnosticado cosas que me parecen un poco exageradas sobre esta sociolingüística francesa y francófona. Dice, por ejemplo, cuestiona el desinterés de los lingüistas franceses por la renovación de las problemáticas. Cuestiona también la falta de audacia del debate epistemológico actual, diciendo, podríamos comparar la situación francesa a lo que ocurre en otros países, Estados Unidos, Canadá, etc. Estas diferentes corrientes críticas no tienen un equivalente claramente definido en Francia, donde el espíritu crítico no parece estar ya apenas de actualidad. Es un juicio de 2004 que me parece injusto en lo que respecta en concreto a las últimas décadas. Los sociolingüistas franceses y de otras zonas de la francofonía, Canadá, África, Suiza, han sabido intervenir en diferentes sectores respondiendo concretamente a las demandas sociales en Francia en lo que respecta a la revitalización de las lenguas regionales y minoritarias, a la respuesta sociolingüística a las solicitaciones de la institución escolar, sobre todo con la introducción del, en las escuelas, la venida en las escuelas de hijos de inmigrantes, ¿no? Y lo que se llamó francés lengua de integración. Asociaciones de ayuda a la integración de inmigrantes. Muchos de los jóvenes que hemos formado en sociolingüísticas trabajan en asociaciones de este tipo. E incluso en la institución penitenciaria, donde la demanda es cada día más importante. O sea que el juicio de François Gadet me parece muy injusto respecto a esta época, la última época. Bueno, la francofonía, bueno, ustedes saben dónde situarla, ¿no? No paso. Y lo que es interesante es que se ha creado un réseau francophone de sociolingüística. Los que se interesan por esto tienen el sitio, ¿no? Primero fue el Réseau Français de Sociolingüística y luego, en 2000, se transformó en el Réseau Francophone de Sociolingüística. Es interesante porque esta red, ¿no? Esta charla, red, no sé, intenta federar a los investigadores que en cualquier parte del mundo, dice, tienen interés por la sociolingüística y que trabajan principalmente o en parte o entre otras lenguas en francés. Bueno, varios eventos, pero a partir del 2013, como vosotros parece, ¿no? Estamos intentando, digo estamos porque el próximo lo organizamos nosotros, concretamente Carmen Alén Garabato, que está aquí y que coordona la próxima edición de estos congresos, ¿no? Cada dos años se hace un congreso de esta red, ¿no? Y entonces, claro, se hacen en lugares donde la sociolingüística se panúe, tiene vigencia, ¿no? Real, ¿no? Por ejemplo, en Córcega hay una escuela, en este momento hay una escuela de sociolingüística muy interesante. En Grenoble, esto es tradicional desde décadas, y en Montpellier, por supuesto, en La Font. Unas revistas, pero bueno, supongo que las conocéis. A la izquierda son revistas únicamente de sociolingüística, que no hay bastante. Incluso que, por ejemplo, hay en L'Harmattan dos colecciones, una que dirijo yo, que es sociolingüística, y otra que dirigía un colega que acaba de morir, pobrecito, un señor muy, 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 muy interesante, ¿no? Thierry Bulot, que se llama Espacio Discursif, que también publica mucho, mucho en sociolingüística. O sea que la edición, o a través de revistas, o a través de colecciones, es bastante importante. Bueno. Las introducciones, por ejemplo, en los 20 años pasados, las introducciones siguen, ¿no? Por ejemplo, la de Calvé se vende mucho,
si hacéis en Google lo veréis, mi introducción, que es de 2001, me han pedido una nueva edición, o sea que esto quiere decir que se vende, ¿no? Y que no me da mucho dinero esta colección, pero realmente estoy muy, muy orgulloso porque sigue utilizándose en las universidades. Y entonces esto quiere decir que realmente hay un público importante, una curiosidad importante en las universidades por esto. Bueno, ya he dicho el papel de Thierry Bulot, que no solo publica y ayuda a publicar, como se tiene que hacer un catedrático de universidad, ¿no? Pero montó una bibliografía de sociolingüística francófona que tiene en su sitio, tiene un sitio, Thierry Bulot tenía, y es un proyecto colaborativo internacional libre y abierto, donde hay como referencias francófonas en sociolingüística más de 7.000 referencias, creo que tampoco está, y que se hace desde hace bastante poco tiempo, ¿no? Y me ha servido esto para la conferencia. Cuarta observación previa. Claro, en Francia hay que recordar, en Francia y en francofonía también, hay que recordar el papel de dos lugares y dos grupos. Es un campo donde hay actores, como todos los campos en sentido de Bourdieu, con tensiones, con fuerzas, con dinámicas, y a veces la geografía juega un papel muy importante. Y, por ejemplo, en los años 70 se encontraron en Rouen un equipo que realmente propuso, impulsó la creación de una sociolingüística francesa metida en la realidad social. Bueno, eran marxistas todos estos cuatro compañeros y, claro, promovieron una lingüística que llamaban lingüística social. Supongo que esto os suena, ¿no? Otro grupo importante, y hablaba de esto Miguel Ángel hace poco tiempo, la del grupo Montpellierin de Recherche sur la Diglossie, impulsado por Robert Laffont. Realmente se trabajó, claro, en cooperación con los catalanes. Yo recuerdo reuniones, ¿no?, en Montpellier con Badilla, con Vallverdú, con... Bueno, y este grupo fue el difusor en Francia y en francofonía de la noción de conflicto lingüístico y de una corrección del concepto de diglosia como mera distribución funcional de lenguas, ¿no? Y me estoy enterando de que años después... Bueno, en principio la gente no se seguían Ferguson y Fishman como una especie de religión epistemológica, ¿no? Pero no, hoy veo que esta modelización está realmente pasando en los hechos, ¿no? En las encuestas, en los análisis de campo. Claro, estos partían de una crítica radical del estructuralismo, por supuesto. Y última, la importancia, la influencia fuerte y durable de la sociología de Pierre Bourdieu. Ce que parler veut dire, lo que ahora quiero decir, es uno de los... Bourdieu, que es uno de los seguidores del pensamiento de Laboff, me parece añadir algo a Laboff, corrigiendo un poco la comunidad lingüística con su noción de mercado lingüístico, con sus dinámicas, mercados dominantes, oficiales, francos y todo esto. Realmente enriquece, yo diría, la teoría laboviana de la variación y del cambio lingüístico. Y Bourdieu sigue teniendo una importancia muy fuerte. Pocas tesis de sociolingüística no citan en Francia o en francofonía a Bourdieu. Y acabo con esto. Hay otro campo muy cerca en ciencia del lenguaje, que es la l'analyse de discours,
que es una tradición francesa y francófona, pero que realmente tiene lazos estrechos y que se desarrolla muy de manera muy importante en Francia en los últimos años. Y que es una... Hay competencia, ¿no? Pero al mismo tiempo hay puentes. Por ejemplo, una revista como Mou, Los lenguajes del político, que tiene en parte artículos de sociolingüística o socioleximología y análisis del discurso, pero discursos muy especiales, ¿no? Como político, institucional o mediático. Bueno, claro, los sociolingüistas franceses y francófonos, como es normal, presentan una vinculación muy estrecha con las grandes cuestiones que se plantean en las respectivas sociedades, francesa, quebecoise, argeliana o en África. O en Suiza. Bueno, entonces, visión rápida e discutible. Entre estas grandes problemáticas de las que acabo de hablar, superior, podemos destacar unas cuantas que me parecen realmente solicitar la sociolingüística y que realmente a las que la sociolingüística ha contestado positivamente. La problemática postcolonial. Y se vuelve hoy al impacto histórico del colonialismo en Francia, sobre todo. No solo esto, sino la herencia que hemos dejado en estos países, el francés, en las antiguas colonias de África subsahariana y del Magreb, su estatuto, su papel, sus representaciones. Es un tema, realmente un cuestionamiento muy importante. Vinculada con la precedente, la cuestión de la inmigración de masa y la emergencia de varias periferias urbanas multiculturales y plurilingües y sus incidencias en particular en la escuela pública. El problema planteado por esta inmigración en Francia por primera vez es el problema de la integración lingüística en particular, de nuevas poblaciones inmigradas en la sociedad y para los hijos. Claro, antes las encuestas mostraban que, por ejemplo, los inmigrados españoles o italianos a la segunda generación no hablaban el idioma de los padres, ¿no? Se acababa, ¿no? La primera sí, por supuesto, la segunda no. Hoy día no. Sigo el peso de la familia, de la cultura, de todo. Y plantea problemas porque no hay respuesta, ¿no? Seguramente. Antes hablábamos en Francia de asimilación y hoy se tiene que hablar de integración. Pero la integración es muy problemática y en esto se han metido muchos sociolingüistas. Y en esto, ligada a esta problemática, la de la identidad nacional. Por eso el tema de la identidad es un tema muy recurrente en los trabajos de sociolingüística. Otra problemática, cuestión. El reciente interés oficial por las lenguas en peligro. Lenguas minoritarias, fue seguramente el impacto de la ecología lingüística, pero que es también una rama de la sociolingüística, pero hay otra cosa, hay el peso del Consejo de Europa y todo esto, ¿no? Y su protección. Y en Francia esto ha conducido a algo totalmente increíble hace 30 años, el reconocimiento oficial del Estado francés de 76 lenguas de Francia. Ustedes se dan cuenta. Hace 30 años no se hablaba que del francés y de los patois. Hoy, un informe muy oficial, comendado por el primer ministro de la época, constata que hay 76 lenguas de Francia. Bueno, hablando de las lenguas criollas de Antilla y todo esto. Pero bueno, 76, ¿no? Integrando el judeo español, ¿eh? A
hablado por poca gente. Pero bueno, un ejemplo de esto, de este impacto, de este interés, es una historia social de Langue de France, que acabamos de publicar un grupo de, si ustedes tienen la palabra aquí, coordinado por Georges Kramnitz, que conocéis aquí, y hemos montado este proyecto consiguiendo hacer trabajar juntos 70 autores franceses, ¿no? Que, sobre todas las lenguas. Para, hemos ido allá, más allá de los 76, porque hemos integrado las lenguas de la inmigración, que normalmente no caben en las 76, que son lenguas regionales, minoritarias o de antigua instalación en Francia, ¿eh? Como el yiddish y todo eso. Bueno, acabo con esto. El otro fenómeno, la globalización, claro, con esto y como contrapunto, la proliferación de hechos y actos identitarios, bueno, y la dominación anglófona, que claro, esto suscita inquietud siempre de parte de la francofonía oficial. Menciono, claro, la emergencia de reivindicaciones feministas alrededor de la problemática del género, que realmente hoy, bueno, supongo que aquí es lo mismo y quizá más, porque ya sé que hay una tradición feminista muy fuerte en Cataluña, ¿no? Mucho más que en Francia. Pero gente como María Candela, mucha gente se está trabajando en el género. E incluso la escuela, miren, se hizo en las escuelas el ABCD de la égalité, de la igualdad. Para decir que bueno, los niños son niños, pero no, y las niñas niñas, pero los estereotipos no caben, ¿no? Y todos no están de acuerdo con esto. Por ejemplo, la extrema derecha sacó este cartel diciendo no toques a mis estereotipos de género, ¿no? O sea, que se tienen que mantener. O sea, que hay un debate en este en Francia muy importante y que suscita publicaciones en sociolingüística. Bueno, entonces, todos estos hechos explican la emergencia de nuevos objetos y terrenos sociolingüísticos en las últimas décadas y el desarrollo de nuevos subcampos. Esto no quiere decir que los otros subcampos tradicionales, fundacionales, se acaban, no. Pero dejan un poco pasar delante a otros subcampos. Por ejemplo, bueno, entonces la sociolingüística variacionista, cierto que está en perto de vitesse, pierde velocidad, ¿no? Sí. No quiere decir que no hay trabajo, sí, hay encuestas de variación, por supuesto, y curiosamente hay encuestas de sociofonéticas sobre los acentos. En este momento están apareciendo trabajos sobre el acento, bueno, claro, el acento de los barrios periféricos, de los jóvenes hijos de inmigrantes, que tienen un francés muy peculiar, ¿no? Pero también del sur de Francia se intenta ver qué dice. O sea, que hay un trabajo variacionista que se está haciendo, pero menos que antes. Pero la sociolingüística, que está realmente desarrollándose de manera muy importante, es la sociolingüística de los contactos de lenguas y del plurilingüismo, y en la que pongo nuestra sociolingüística a nosotros de Montpellier o de Córcega, que es la sociolingüística del conflicto que se llama también periférica o crítica. La glotopolítica sigue también produciendo trabajos. Louis-Jean Calvé, conocido, ¿no?, sigue siendo uno de los maestros de este campo, de este subcampo. Pero creo que la otra que está realmente desarrollándose, gracias en particular a la gente de Rennes, en Bretaña, Bulot, e incluso otros de las áreas
periféricas, Argelia, Marruecos, etc., es la sociolingüística urbana. Por supuesto, la presencia de poblaciones, de barrios donde a veces se contabiliza hasta más de 30 o 40 idiomas, ¿no? En pequeños barrios de la periferia, en Lyon, en París, en Marsella. O sea, esto evidentemente hace que la ciudad es hoy día en Francia un lugar privilegiado de encuesta, por supuesto. Y los barrios a veces pequeños, incluso las familias en los barrios, ¿no? La sociolingüística interaccionista también un poco como la variacionista, ¿no? No tan fuerte que antes. Y aparece una rama de la sociolingüística, pero que tiene más que ver con la didáctica, que llaman sociodidáctica. Y, en fin, hay un intercampo que realmente, a pesar de lo que decía François Gadet, realmente tiene una especie de interés, atrae muchos compañeros, ¿no? Es la epistemología de la sociolingüística. Y esto quiere decir seguramente que el campo está realmente instalándose, está realmente marcando sus pautas, está realmente alimentando debates. Esto es un signo, yo creo, una seña de fuerte identidad del campo. Y claro, estos objetos que tratan estos subcampos se pueden listar fácilmente. Lo que llaman parler de cité o parler banlieue, cité periferia, les cité. Los que también llaman sociolectos urbanos generacionales. Toda la problemática de la escolarización de los migrantes, con lo que he dicho hace un rato, el francés lengua de escolarización o lengua de integración. Los terrenos cambian y aparecen los terrenos como barrios, como grupos, como familias de migrantes. Cuando en Francia se había muy poco trabajado, por ejemplo, trabajos como los que habéis hecho aquí en Cataluña, en las familias mixtas, en las parejas y todo esto, se había hecho muy poco en Francia, ¿no? Y se está haciendo, claro, porque la inmigración es tan importante y el plurilingüismo realmente hoy una realidad, cuando hace 30 años, 40 vamos a decir, esto no era tan importante como ahora. Otro objeto muy, muy discutido, la competencia plurilingüe. Esto, claro, el hecho de haber periferias o grupos donde realmente se hablan varias lenguas, incluso el repertorio de los locutores es un repertorio más complejo que antes. Entonces, y Europa ayuda a esto con sus directivas, ¿no?, en materia de plurilingüismo. Entonces se habla más, cada día más, de competencia plurilingüe, y los sociolingüistas trabajan sobre la competencia plurilingüe o para la escuela, pero también de manera interaccionista, ¿no? La revitalización, por ejemplo, de las lenguas, por ejemplo, el franco-provençal. Y en esto hay que señalar la ayuda y la atención, el cuidado de lo que llamamos las colectividades territoriales, las diputaciones, las ciudades, las regiones, que dan dinero para encuestas sobre el patrimonio lingüístico de la región. Esto es nuevo. Hay puestos de trabajo de misionados para el bilingüismo, por ejemplo, en Rhône-Alpes, en Lyon. Todos estos objetos realmente nuevos. Bueno, no hablemos de Internet, por supuesto, esto es general, pasa en todas partes. Bueno, acabo con estos. El interés por las lenguas minoritarias ha desarrollado un
suplemento de interés por la criolización. Hay una tradición en Francia de trabajo sobre las lenguas criollas, pero realmente hoy está más fuerte. No voy a hablar de este ejemplo. Bueno, sí que hay que señalar porque es bastante importante. Otro, un objeto como las ideologías, las representaciones, las actitudes, este paradigma del imaginario, diríamos, sí que está realmente muy, muy estudiado y que ha producido cosas. Normalmente es un dominio que viene de la psicología social, ya se sabe, la sociología, pero realmente hoy la sociolingüística se ha hecho dueña de estas problemáticas y las trata dentro de la problemática sociolingüística. Esto es nuevo y hay números de revistas realmente bastante numerosos que han aparecido en los 10 últimos años. Por ejemplo, he dirigido uno de langue francesa sobre esto, la representación sociolingüística. Pero hubo bastantes, muchos. Bueno, la preocupación epistemológica, ya lo he dicho, esta preocupación es realmente muy interesante, que supone que el campo se está volviendo realmente un campo de teorías, ¿no? No es solo un conjunto, una amalgama, no. Es un campo en sentido de Bourdieu donde realmente se tiene que observar todas las componentes y que los temas van a debate y se corrigen, se desarrollan con el conjunto de los actores. Diglosia, conflicto, polinomia, estandarización, auto-odi, hay un libro que va a salir sobre este tema, comunidad lingüística, por supuesto, incluso lengua. Por ejemplo, Jean-Michel Eloy en Amiens trabaja sobre este tema. Bueno, sí que quiero subrayar concretamente, si hablamos de debate epistemológico, un diálogo entre nuestra sociolingüística conflictivista con la modelización bilingüista de los suizos. Y en los últimos años hemos debatido bastante de la pertinencia recíproca de cada modelización. Y claro, hemos visto que una es bastante macrolingüística, la nuestra, ¿no? Y otra muy microlingüística de tendencia interaccionista como la bilingüista de Suiza. Bernard Py, Georges Ludy, Marinette Maté, toda esta gente. Y que quizá la buena solución es instilar un poco de cada modelización en cada en los trabajos. Y realmente estamos avanzando. Estamos preparando un libro sobre diglosia con los antiguos artículos que no se pueden encontrar y con otros de los últimos años. Por no terminar, de manera forzosamente rápida, yo creo que podemos observar una relativa autonomía de la sociolingüística francófona en relación con otras sociolingüísticas, en particular europeas, pero con puentes evidentes hacia la sociolingüística y la antropología norteamericana, a través del Canadá, especialmente, pero no exclusivamente de Quebec. Y podemos decir que esta autofocalización no es original, porque se trata de un campo disciplinario necesariamente comprometido con la realidad social y en fase con la realidad nacional. Segundo, no sé si es una prueba de madurez de este campo, pero yo veo en la predilección por el debate, incluso por las polémicas, la reflexión teórica epistemológica, veo una prueba de madurez. Pero, y en contra de François Gatté,
una orientación intervencionista que tenéis vosotros, por supuesto, por muchas razones más que nosotros, pero que realmente en Francia también, y en Francofonía, en Argelia, en África en este momento, en Senegal, en Camerún, pasa cosas de este tipo, un intervencionismo muy que se desarrolla, ¿no? Y tercera y cuarto, hay una concentración de subcampos, por supuesto, y unos cuantos que subcampos que están un poco, que estaban centrales y que pasan un poco a la periferia, ¿eh? Como el intervencionismo, como el variacionismo o como el interaccionismo, pero que siguen, ¿no? Y otros que pasan un poco delante, el plurilingüismo y la sociolingüística urbana. Pero hay una novedad, es que los sociolingüistas franceses parecen descubrir el plurilingüismo heredado de su país y se dedican más que en el pasado a su defensa y a su estudio. Y realmente esto es cortar con la ideología que padecía también los sociolingüistas de lo que llamo yo el unilingüismo, ¿no? Que todo lo que no es francés es patois, ¿no? Esto en la sociolingüística no cabe ahora, cuando ha cabido, ¿eh? Y cuarto, quizá no he insistido, pero te quiero insistir sobre esto, claro. El terreno propio de la francofonía sigue siendo una fuente importante de estudios, encuestas sobre todo, en todas partes de la francofonía, y que emanan cada vez más de investigadores autóctonos, no de franceses que van, no, de autóctonos, que han redactado, argelinos en particular, cito este caso porque realmente es muy importante, la aportación de los, hay de todo, ¿no? Pero hay cosas muy interesantes, que han redactado a veces sus tesis en equipos de investigación europeos, de Francia principalmente. Hemos tenido una especie de escuela doctoral franco-argeliana que realmente promovió muchísimas tesis. Y esto me parece un signo muy, muy interesante. Y claro, aporta a la sociolingüística francófona una mejora, ¿no? Y unos terrenos nuevos y incluso unos objetos nuevos. Y muchas gracias por la vuestra atención. Bé, moltes gràcies al doctor Henri Boyer. La veritat és que i ara estic segur que parlo en nom de molta gent. Sabem que ha reeixit amb aquesta visió panoràmica d'aquesta tradició francòfona. Certament jo estava mirant a mesura que estaven plantejant objectes d'estudi, estava mirant gent de la nostra que aquí tenim amb aquesta diversificació, sí. També, no? Per a mi m'ha resultat altament interessant aquesta intervenció, perquè em posa sobre la pista d'un conjunt d'autors ben, diguem-ne, orientada per un bon especialista, i això ens ha d'ajudar moltíssim. A mi m'agradaria aprofitar la vinentesa per demanar-li al nostre conferenciant que aquesta intervenció, si té temps i sobretot li ve de gust, que la poguéssim publicar a través de Sociolingüística Catalana, que també aprofito l'ocasió per dir-vos que hem assolit darrerament amb aquesta història dels rànquings, les revistes, etc. Doncs s'ha assolit, diguem-ne, una qualificació top, per dir-ho d'alguna manera, i això també ens convé moltíssim. Per tant, m'imagino que a poc ja ho sabeu, però aprofito per dir-ho. Ens aniria molt bé, doctor Boyer, de poder tenir aquesta visió per escrit, per traslladar-la, perquè els nostres investigadors puguen pouar en aquestes referències bibliogràfiques, en aquests àmbits que s'estan treballant. Sí, i trabajándolo un poco, De manera que estic segur que ha estat un encert la tria del doctor Boyer perquè ens expliqui aquestes coses. A veure, estem una mica amb el temps complicat, però jo us voldria donar l'oportunitat de dir alguna cosa si considereu
que l'heu de dir, interpel·lar si de casa el nostre conferenciant breu, sobretot això sí, perquè intentaríem recuperar després de fer el cafè una mica ja el tempo que hagués sigut molt estricte de les diferents comunicacions. Joan Pujolà. Joan Pujolà, de la Universitat Oberta. Moltes gràcies. Sí, per favor, és que tinc un problema de oïda. Sí, Joan Pujolà, de Universitat Oberta. Moltes gràcies per la presentació. Volia fer una pregunta molt concreta. Fa cosa de pocs mesos es va presentar una tesi doctoral en alguna, no sé quina facultat, a Catalunya, sobre els gitanos catalans, a França. Aleshores, l'autor va comentar que no estava en posició de donar dades estadístiques sobre els gitanos catalans perquè l'estat francès no vol inventariar grups culturals, grups ètnics, etc., ni a nivell municipal ni a nivell regional. Aleshores, volia preguntar si això és una mica un repte també pel camp de la sociolingüística, perquè sembla que hi ha com un... com allò que deia Foucault, com un règim de veritat, el règim de vérité, el règim... Principe de vérité, oui. Sí. Com s'enfronta una mica el sociolingüista d'aquest problema? Esto es cierto, no se pueden hacer estadísticas étnicas. Es prohibido por la ley y por la Constitución. Y hubo problemas hace poco tiempo porque un alcalde empezó a hacer estadísticas en su escuela de musulmanes, ¿no? De árabes. Y esto fue una especie de polémica. Es prohibido. Entonces, claro, y además, bueno, yo no he encuestado en población gitana, pero es una población que conozco un poco. He trabajado sobre ciertas palabras que vienen del gitano y que es en lo que llamo el francitán se han difundido, ¿no? Porque tenemos una proximidad muy fuerte como vosotros, con cierta población de gitanos. Y creo que veo quién ha hecho esta tesis. ¿Cómo se llama? Eugeni Casanova. Ah, no, no es este. No, pero se ha hecho trabajo sobre el caló, muy interesante, ¿no? Pero no es una población fácil tampoco de repertoriar, digamos, ¿no? A pesar de que es no integrada, pero realmente instalada, ¿no? Por ejemplo, hay una ciudad como Pesnaz, donde, bueno, una parte muy importante de la ciudad es gitana, ¿no? Se sabe. Y bueno. Entonces esto es una prohibición y es una lástima porque no veo por qué no se podía hacer, pero creo que habría que modificar la Constitución, se da cuenta. Esto viene del republicanismo ortodoxo, ¿no? Pero yo soy... En Francia hay individuos, no hay grupos, hay ciudadanos. Es un poco hipócrita, pero... No, era no solo comentar... No, pero es muy, sí. Muy importante la pregunta. No, porque... més que res que jo em pregunto que en l'època de la globalització... Sí, claro. ...com pot un estat no intentar... Exacto. Yo entiendo el argumento republicano. Por supuesto. Y además va a ser muy interesante, no solo con los gitanos, pero con los turcos, los magrebíes, todo eso. Por eso es interesante conocer, ¿no? No para estigmatizar, por supuesto, pero para, por ejemplo, hacer políticas cibladas en la escuela o todo esto, ¿no? Y yo creo que esto este impide cosas... Estoy de acuerdo, sí. Ernest Querol. Hola, Ernest. Hola. Només un apunt, diguem, onomàstic, ja que estem a la xarxa Cruscat i dins de l'acrònim està Representacions, volia dir que Henri és un dels primers autors que va tractar
el tema de representacions lingüístiques, sociolingüístiques, i volia deixar-ne constància, ja que ha estat tan fructífer que l'hem posat el nom de la xarxa i que moltes persones, com jo mateix, he utilitzat també des de bon començament. Només era això. Gràcies. Doncs, bé, no vull forçar res més. Si de cas fem aquesta aturadeta reglamentària, prenem un cafè i a les 11 en punt ens hi posem. Gràcies, president.